Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Després d'un bon esmorzar i les últimes mirades al lloc que ens ha acollit, marxem i obrim camí. Comencem una nova ruta, plena de paisatges per descobrir i moments per recordar. Cada quilòmetre promet una sorpresa i nosaltres no en volem perdre cap. Jordi, que no tires? No, mira, aquí està durant la volta ja. Mira, que ja s'ho estan decidint. Clar, portem aquí quan portem, és que no ho sé. Quasi una hora. Una hora? Parats. Quina hora és ara? No sabem ben bé què ha passat. Quina hora és? Ara, les 12. 11:15 estàvem aquí. 3:15. No sabem què passa. La gent comença a girar cua. Els que poden i els que saben on van, clar. Bueno, sembla que ja ens comencem a bellugar. Bueno, comencem a normalitzar la ruta. No sabem ben bé què és el que ha passat. Igual, ha sigut una desllaritzada. Hola, Tere. Hola. Què tal? Ja hem arribat On a som, Oban. Tere? Hem arribat a Oban. Estem a Oban. Oban. I què fem aquí? Estem davant de la bahia i anem a veure la catedral d'Oban. Anem a veure la catedral per variar. Vinga. Anem a veure la catedral que està allà al fons. La catedral, situada a primera línia de mar, destaca per la seva estructura relativament moderna. Es va construir el 1932 i es va completar el 1959. És d'estil neogòtic i construïda amb pedra grisa de granit local. Té un aire solemne i auster. Està dedicada a Sant Columba, el monjo missioner que al segle VI va portar el cristianisme a Escòcia des de la illa de Iona. El seu interior és molt espaiós i lluminós. Destaca pels seus britalls en totes les seves parets i amb un altar central de marbre senzill però elegant. Jesús sí, no? Per això? Jesús, no ho sé qui era, però la gent no. I això és l'arquebisbat Exacte. de la catedral.
Oban, el seu nom en gaèlic és An Te Oban, que vol dir petita abadia. Oban és famosa pel seu marisc fresc, especialment ostres, cloïsses i crancs. Té un aire molt victorià i alhora mariner, amb cases alineades al llarg de l'abadia. I aquí dalt estem veient la Macach Tower. És una espècie, una torre circular que és com un coliseu. El 1897. Molt bé. Continuem? M'havia deixat això aquí posat, Hola! Això fa temps, no? De quan? d'aquest de matí al càmping, Ai, mare. i no ha caigut. Mira, es posa aquí, Està enganxat, clar. estava aquí, No, si un dia ens deixarem, jo què sé. no s'ha caigut. El seu port és anomenat la Porta de les Illes, perquè des d'allà surten ferris directes a les Hèbrides interiors. Perduts pel pàrquing del Tesco. Anem donant voltes pel mateix lloc tot el rato. Mira, està sortint de la línia ara. Ara te l'ha canviat. Ai, per favor. Bé, estem anant cap al castell de Kilchun. És un castell que es va construir al segle XV. I anem a veure si s'hi pot arribar, perquè està com en una illa que si l'aigua està molt baix es pot arribar, però si no, no. Veurem què tal, a veure. Originalment era una torre fortificada, però amb el temps es van ampliant fins a convertir-se en una gran fortalesa. Durant el segle XVII es va utilitzar com a quarter militar. I el 1760, després d'un terratrèmol, el castell va quedar parcialment en ruïnes i des d'aleshores mai més no s'ha restaurat. Què diré, on som? Calender. Què? Calender. Calender. Hem arribat aquí per estirar-nos de les cames i després continuar. Anem a veure una miqueta Anem a veure el una poble? mica l'entorn. Sí. Construïda el 1857, d'estil neogòtic victorià, i destaca pel seu alt campanar en forma d'agulla. Estem anant cap a Dunkel, no?
Estem anant cap a Dunkel, aquí està el riu, de travessar, i mireu, al costat del riu és tot ple de mobile homes, a davant del riu, tu. Com s'ho munten, Va, que ja arribem. Vinga, vinga. Arribem al poble. Els edificis que rodegen la plaça central són històrics. Daten dels segles XVII i XVIII, quan es va reconstruir la ciutat després de la completa destrucció en la batalla de Dunkeld, el 1689. Amb la mort del viscomte Dundee, la rebel·lió jacobita va quedar sense lideratge. Es considera, doncs, que aquesta batalla va marcar el final efectiu de la primera rebel·lió jacobita. També la catedral va patir greus destrosses. Tot i això, amb el temps, l'església va ser reconstruïda parcialment. Avui en dia la nau es troba en ruïnes, però el cor i altres dependències van ser restaurades. El pont de Dunkel i el riu, aquest és el riu Tai, que realment el anem trobant a diferents punts d'Escòcia. És molt gran aquest riu. Escolta, què anem a fer? Què anem a fer per aquest bosc? Et vinc a buscar perquè hem d'anar cap allà. Allà hi ha un espai amb el qual la Beatrix Potters es va inspirar per fer les il·lustracions dels paisatges dels contes del Peter Rabbit. El conillet Rabbit? El conillet Rabbit. I aquí es va inspirar la Beatrix Potter? Venia a passar els estius aquí i s'inspirava aquí. Va, anem a veure. Vinga. Uala, mireu quin arbre! Una passada de gran! És brutal aquest arbre! 8 metres de diàmetre! Déu-n'hi-do quin arbre! I mira, allà baix, aquí baix n'hi ha un altre també, que Déu-n'hi-do! Són sicòmoros. Es diuen sicòmoros, diu la Tere. Sicòmoro. I aquí a Escòcia és la fusta favorita per fer caixes, per fer rodillos. Bueno, una fusta apreciada. I aquest és un altre arbre que també té 6 metres de diàmetre. És un roure, no, Tere? Hosti, però mireu quina base que té. És un roure de més de 500 anys i es vincula al bosc de Birman, del Shakespeare, de la seva obra Macbeth, i és un símbol natural i literari. Aquest riuet amb aquesta llum i aquests arbres sembla de conte. Ara hauria de sortir el conillet Rabbit per aquí saltant. Sí. On va, Jordi? T'han enredat? Aquest tio m'ha enganyat. Sí? Sí, perquè jo volia arribar d'hora al càmping per dutxar-me i no sé. No sé ben bé encara què anem a veure. No sabem. Bueno, ens ha dit que per aquí teníem amb 5 minuts i hi havia alguna cosa. Mira quins arbres. Home, els arbres són imponents,
sembla que aquí hi ha alguna cosa, Aquí sona a cascada. Ole! L'hem trobat! Mira aquí, però vigila. Vigila a la dreta, no caiguis. Ui! Hola! Davant de les cascades tot s'atura. El soroll de l'aigua, l'aire fresc i la força del lloc et deixen sense paraules. Bueno, ha valgut la pena, venir. Molt xulo. I en aquest capítol hem visitat la ciutat d'Oban, Callander i hem acabat a Dunkel. I en el proper capítol arribarem a Dundee, una ciutat plena d'encant i misteri, amb monuments dedicats a personatges curiosos i figures històriques. Potser aquí descobrirem un fet que amaga més del que sembla. Ens acompanyeu?